Som la Joana Sánchez, Fortesa, i fa 52 anys que vàrem venir de Sóller per viure aquí. En aquell moment, les 100 cases era un carrer de pau i un carrer de tranquil·litat i que el veïnat tothom s'estimava molt, un de l'altre, tothom s'ajudava, si els havia de menester. Era un barri que acollia molt la gent. I després, tira, vàrem anar muntant aquí, estava muntada una tenda de comestibles i la senyora se va voler jubilar i jo la vaig agafar i la vaig tenir 25 anys. Per les verges alçava això perquè feien bunyols i tothom anava a comprar bunyols aquí, a més eren bons. I en fi, se va muntar una associació i també ja vàrem distreure més la gent, també, perquè sempre feien cosetes, o soperets, o festetes, i la gent estava molt contenta. Els amos d'antes havien anat a Cuba, no sé què havien fet, la qüestió que els deien cas cubano. I jo, quan ho vaig agafar, li vaig canviar el nom, li vam posar Cana Joana, i amb fruita, verdura, sopa, el que ara, més o menys, el colmado. I després, l'any que va entrar a seure, tancat.